Bé, bona tarda a tothom. Iniciem una nova edició dels debats d'educació, la segona ja d'aquest 2010, que com veieu hem iniciat a un ritme viu. Recordem com ho fem sempre, pensant en les persones que participeu per primera vegada en aquests debats d'educació, que aquesta és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya, que vam iniciar el 2003 i que, per tant, doncs ja ens trobem en la setena edició. Voldria agrair novament al MACBA la possibilitat i el suport que ens dona reiteradament per poder portar a terme aquests debats en aquest espai. I d'entrada, doncs, retornar sobre la idea de l'objectiu dels debats d'educació. Aquests debats tenen la finalitat de promoure un fòrum de discussió i de sensibilització adreçat a la participació dels diversos actors socials, polítics i professionals vinculats de manera directa o indirecta amb els temes d'actualitat i de fons que ha de donar resposta al nostre sistema educatiu. Per aquest propòsit, aquest curs ja hem comptat amb les intervencions dels professors Vincent Duprier, Mats Ekholm i només doncs, fa de fet uns quants dies, en aquest principi de mes de gener, el professor François Dubé. Les seves ponències entorn de la segregació escolar, l'autonomia de centres i el declivi de la institució escolar les podreu trobar, com sempre, recollides en la web dels debats d'educació que podeu veure en aquests moments darrere meu. Avui, mantenint l'objectiu d'aquests debats, volem donar una nova perspectiva sobre una temàtica a què ja ens hem apropat en d'altres ocasions, tot i que també des d'altres punts de vista. M'estic referint al vincle entre les desigualtats socials i el rendiment educatiu. Per aquest propòsit, comptem amb el professor Jaap Donckers, catedràtic de recerca internacional comparada de la Universitat de Maastricht. Serà l'Anna Jolong, responsable de l'àrea d'educació de la Fundació Jaume Bofill, qui us presentarà amb més deteniment el nostre ponent i us farà alguna precisió sobre la dinàmica de la presentació. Bé, bona tarda. Moltes gràcies, Josep Maria. És un honor per mi que tinguem en aquest debat d'educació el professor Jaap Donckers, que, com ens han dit ara, és sociòleg de l'educació i catedràtic d'investigació comparada internacional sobre el rendiment escolar i les desigualtats socials a la Universitat de Maastricht. El professor Donckers està a la Universitat de Maastricht des del desembre de 2009, és a dir, molt recentment. Quan vam contactar amb ell, el professor Donckers estava a l'Institut Universitari Europeu a Florència com a responsable d'estratificació social i desigualtats, val? Treballant amb aquests temes. Per tant, l'hem conegut en un moment de trasllat. Ara, en aquests moments, torna a estar a la Universitat de Maastricht i, com veieu, les seves anàlisis i els seus treballs sempre relacionen doncs, el món de l'educació, l'escola, els sistemes i les polítiques educatives amb les desigualtats socials. Per tant, l'equitat i el rol de l'educació amb l'equitat és una de les seves preocupacions. El professor Jaap Donckers té una llarga llista de publicacions. Ha insistit que tinguéssiu el PowerPoint per poder seguir la seva conferència en detall, perquè se centrarà molt en l'anàlisi de les dades i, per tant, també tenim, gràcies a tenir el Power, avui mateix doncs, les publicacions que ell mateix ha volgut destacar en relació amb el tema que ens ocupa avui, que seria aquest de l'alumnat immigrant i el rendiment en la seva escolaritat en funció dels països d'origen. Però dir-vos que sí que m'agradaria destacar
una de les publicacions que aquí no teniu, però que ens l'ha donat a conèixer aquí a Catalunya i que tenim traduïda al català gràcies a la Fundació Campalans, que el té penjat a la seva web i que ha estat motiu de discussió en diversos blogs. Per tant, hi ha gent que el deveu haver llegit a partir d'una conferència que va fer l'any 2007 en un fòrum europeu sobre socialdemocràcia a Europa. La conferència està publicada i es titula L'educació com a pilar de les desigualtats. En aquesta conferència, Jaap Dronkers planteja no pocs interrogants sobre la situació real dels nostres sistemes educatius i aborda molts dels temes que tenim en la nostra agenda immediata amb tot el que és el desplegament de la LEC. Temes com el que avui ens ocupa, el paper de les polítiques educatives en la integració, en la igualtat d'oportunitats de tot l'alumnat immigrant, però també la relació entre divorci i fracàs escolar, o el model comprensiu i el model comprensiu com a no reductor de les desigualtats, l'avaluació. Són temes polèmics, són temes que ell aborda sempre des del seu rigorós treball acadèmic, però que alhora ha volgut fer presents i fa presents i amb les seves aportacions ha contribuït sempre al debat públic amb un discurs crític amb les polítiques educatives de la socialdemocràcia europea, fet alhora i assumint els seus valors, els valors de la socialdemocràcia a Europa. Jaap Dronkers es planteja que no només l'educació ha de ser per a tothom, sinó que també l'educació ha de contribuir en la superació de les desigualtats, d'origen. La contribució que ens fa avui és fruit de les seves darreres investigacions i anàlisis. Ell ha volgut insistir que el tema que ens ocupés avui fos aquest, perquè creu doncs, que això és el que ens pot aportar avui de més innovador, de més original, de més nou en les seves darreres recerques. Sense més, agrair enormement que el professor Jaap Dronkers hagi acollit la nostra invitació i que el tinguem avui aquí en aquest nou debat d'educació. Moltes gràcies. Una precisió sobre que el professor Dronkers ens demanava que féssim l'auditori, que és que si durant, com que utilitzarà profusió de dades, si hi ha alguna pregunta durant la seva intervenció que restringida estrictament al que és aclarir alguna informació, la pot respondre durant la seva intervenció. Si són preguntes d'una altra mena, de reflexió, com sempre les farem al final. Si són aclariments breus, això sí que ho podríem admetre durant el procés de presentació. Em demanava això per poder-se cenyir ell el temps de què disposem. Gràcies. Thank you very much. Good evening, everybody. I'm very happy that I could not understand the full speech because for somebody from Holland that would be very embarrassing to have so many nice words said about you. We Calvinists don't like that many nice words, but thank you very much. Also, I want to underline that I'm a researcher. També m'agradaria destacar que sóc un investigador i ho vull dir una vegada més. He vingut aquí a presentar el resultat de la meva recerca. Uns resultats de recerca que hi ha alguns que no entenc, però aquests són els millors que tinc en aquests moments. Bé, doncs jo no sóc un polític, no busco beneficis, sóc un investigador. I això és el que els presentaré avui. Gràcies. I will address these three questions. Bé, doncs plantejaré aquestes tres preguntes. En primer lloc, el rendiment educatiu dels nens, dels fills dels immigrants en relació amb els alumnes dels seus països d'origen i els països de destinació. En segon lloc, si podem explicar totes aquestes diferències tenint en compte el sistema educatiu d'origen i el de destinació, perquè els immigrants venen d'algun lloc i van a algun lloc. I el que és important és
com això afecta els resultats. I l'educació, hem de tenir en compte també les macrocaràcterístiques dels països d'origen i de destinació que afecten també aquests resultats. Això és molt simple, són preguntes molt descriptives, tot i que hi ha coses molt tècniques al darrere, però bàsicament són aquestes tres preguntes que són descriptives. Què faig servir? Faig servir les dades PISA. Si fossin un públic alemany, de seguida sabrien el que vol dir i estarien molt emocionats, perquè PISA, les dades PISA, les recull l'OCDE i són la millor recopilació de dades que tenim per comparar sistemes educatius als països de l'OCDE i també països veïns. Per la presentació d'avui he fet servir els PISA de 2006, d'acord? I no els de tots els països. Veuran que no hi ha Espanya, no hi ha França, no hi ha els Estats Units, no hi ha Canadà aquí. I per què és això? Doncs perquè les autoritats en aquests països van decidir que el país de naixement dels alumnes era tan poc important que no el volien preguntar. Van pensar, bé, no tenim problemes amb els immigrants. França, per exemple, com sabem, no té cap problema amb els immigrants, així que no els interessa saber on han nascut els seus immigrants o els seus pares. Només aquests països de l'OCDE van preguntar al país de naixement dels alumnes i de tots dos pares. Així que si tenen alguna queixa sobre això, vagin a Madrid o vagin a Barcelona, millor, i demanen, perquè bé, veuran que Escòcia sí que hi és en aquesta llista i Escòcia té el seu sistema propi educatiu, i per això els escocesos sí que ho van demanar, però els anglesos no, que potser és interessant això per la gent de Catalunya. Els immigrants, bé, com a mínim, què són els immigrants? Com a mínim un dels pares ha nascut fora del país. Si tots dos pares han nascut dintre del país, per exemple Alemanya, però l'alumne ha nascut fora, no compta com a immigrant. D'acord? I tenim primera i segona generació. Segona generació, només els pares han nascut fora del país i primera generació també el fill ha nascut fora del país. No entraré en detall sobre tots els problemes relacionats amb això, però bàsicament resulta que intentem fer estimacions basant-nos en els països de naixement tant de tots dos pares com del nen i la llengua que es parla a casa. I saber també quin és el país més important del país d'origen. Si el pare i la mare tenen un país d'origen diferent, agafem el de la mare, si parlen la llengua d'aquell país. Així és com ho mirem. D'aquesta manera, tenim una xifra d'uns 9.000 immigrants dels que sabem el país d'origen. Venen de 46 països diferents d'origen. No són dades completes perquè a PISA no se'ls obligava registrar tots els països d'origen, i llavors ens vam quedar amb uns casos i vam desestimar els altres perquè ens volíem centrar en els que tenien el país d'origen. Vam utilitzar publicacions científiques o la literatura científica mesurada el 2006. Vam fer servir les dades d'alfabetització científica. Però no pensin que els resultats són gaire diferents si féssim servir la lectura o les matemàtiques. Però teníem lectures menys perfectes de lectura i matemàtiques. Però de tota manera el resultat seria més o menys igual, perquè bàsicament estem mesurant a l'edat de 15 anys com són de bons els alumnes en certs aspectes de l'escola. Això és bàsicament el que estem mesurant. La puntuació d'OCDE es marca en 500 amb una desviació de 100, i bé, només per informar-los, la diferència entre Alemanya i Finlàndia, Finlàndia és la puntuació més alta d'Europa i la diferència és de 39 punts.
i crec que Alemanya bé, va tenir una puntuació força baixa i va ser molt important per ells, però Finlàndia no és realment la puntuació més alta. La puntuació més alta és Hong Kong, i la diferència entre Hong Kong i Alemanya, i la diferència entre Alemanya i Hong Kong de sovint és 58. La diferència entre Espanya i Alemanya és menys 48. Evidentment, dintre d'Espanya doncs, hi ha diferències també, pot ser diferent pels alumnes de Catalunya o els d'Andalusia, però no vull entrar en massa detalls. Aquí, bé, tenim el PowerPoint perquè no vull, bé, seria massa llarg discutir-ho en detall, però vull que vegin que tinc dades reals. Aquí, aquesta és la llista de les puntuacions dels immigrants, dels alumnes. Els que tenen pitjors puntuacions venen de Cap Verd, amb una puntuació de 380, i després ve Albània. I seguim així. Aquesta és la part de les puntuacions més baixes. Aquí tenim les puntuacions més altes. Bielorússia està quasi a la mitjana i els de les puntuacions més altes són els d'Estats Units, amb 571. Bé, no els alumnes dels Estats Units allà, sinó immigrants que venen dels Estats Units als altres països que els mostrava abans. Principalment viuen a Austràlia, també ho veuen, Xina, amb 552. I bé, no vull parlar gaire d'Espanya en aquest cas. Així que veuen que hi ha molta variació, quasi el doble de la desviació estàndard, i això és molt. Recordin la comparació amb Hong Kong o Finlàndia, la diferència d'Alemanya amb aquests països només era de 40 punts. Si ara ens fixem en el punt de vista de la destinació, dels països de destinació, veiem els immigrants, els nadius i la diferència. Només a Austràlia, i aquí no estem tenint en compte el nivell social dels pares, això només són les puntuacions dels resultats. I veuen que a Austràlia els immigrants puntuen millor que els nadius. I després va baixant. Potser els sorprendrà que el país amb una diferència més gran no és Alemanya o Àustria, sinó Dinamarca. Menys 130. Menys 113, disculpin. Això, bé, és el que hi ha. També podem observar-ho des d'un punt de vista diferent. Des del número de, o tenint en compte el número de països d'immigració, veiem que un d'ells, que no era Marroc, no era Algèria, sinó Turquia, aquests són els alumnes a Turquia, els alumnes nadius a Turquia, i tenen puntuacions de 416. D'acord? I aquests són els immigrants turcs en una sèrie de països europeus. Aquí veuen que a Àustria els alumnes turcs els hi va bastant pitjor, els immigrants turcs, que no pas els turcs a Turquia. Si controlem el nivell socioeconòmic de la família, no millora això. Turquia més o menys es queda igual i fins i tot baixa una mica. Una altra cosa important aquí és saber, bé, aquestes són les dades i quines poden ser les conclusions. De fet, si comparem els immigrants turcs amb els turcs a casa seva, a Turquia, els immigrants turcs els va pitjor que els turcs nadius a Turquia. I això pot ser una indicació que els turcs, en aquest cas, tenen una selecció negativa. Hi ha moltes publicacions a Estats Units sobre selecció positiva i negativa d'immigrants. Bàsicament, hi ha una selecció positiva d'immigrants perquè s'atreveixen a fer aquest pas. Ells fan un salt
són atrevits. I això pot produir un resultat, una selecció positiva, perquè són els que s'han atrevit a fer aquest pas. I una altra línia d'argumentació és que, especialment relacionada amb els programes dels treballadors convidats, si tenim un programa d'aquesta mena i agafem un treballador convidat, per exemple a Espanya o a Turquia o a Portugal, i els portem directament a un altre país, aquesta no és una bona manera de seleccionar immigrants, és una mala manera de seleccionar immigrants, i aquest pot ser el cas aquí. Jo dic que podria ser el cas, perquè bé, parlaré d'això més pel que fa a Europa. El següent punt és que els immigrants turcs tenen puntuacions baixes a Dinamarca, tot i que mai han participat a programes de treballadors convidats. Així que això va en contra de l'argument dels treballadors convidats, d'acord? Mentre que a Alemanya, a Bèlgica, van ser els primers participants en aquests programes i més o menys estan en el nivell dels turcs. I també això passa a Alemanya. Així que podem dir que les puntuacions tan baixes dels turcs a Dinamarca no satisfà l'explicació dels programes de treballadors convidats. En tercer lloc, sembla que no hi ha un efecte de països islàmics, perquè també sabem que hi ha casos d'immigrants d'altres països, especialment de països amb molts immigrants, com ara Itàlia, Espanya, Portugal i Croàcia. Els tenim aquí. Aquests són els espanyols, els immigrants espanyols. Així que hi ha una certa selecció positiva pel cas d'Espanya. I aquí a Itàlia és molt negativa. Els italians, al país d'origen, els hi va molt millor. I això és tot a Itàlia. Si ho dividís per regions, probablement tindrien diferències, variacions enormes. Però els immigrants italians, en aquest cas sobretot van a Suïssa, Liechtenstein, Alemanya i Bèlgica, els hi va pitjor, els hi va molt pitjor. Així que no hi ha una explicació perquè siguin de països islàmics. Perquè, sí, no hi ha una explicació per aquest motiu. I hi pot haver problemes molt més difícils. Per exemple, els immigrants alemanys, tenim immigrants alemanys que viuen en altres països d'Europa, els va pitjor que Alemanya, que quan són a Alemanya. França, els immigrants francesos que viuen, per exemple, a Bèlgica o a Luxemburg, els va pitjor que els francesos a casa. I això, bé, és que no té, per tant, res a veure amb les explicacions dels programes de treballadors convidats, però sí que pot tenir una altra explicació que he anotat aquí, perquè les puntuacions més baixes són en les primeres i segones generacions d'italians, i també en els austríacs de primera generació i segona generació d'alemanys. És molt contradictiu amb la informació dels programes de treballadors convidats. I pot ser que Europa en si mateixa, tots els països europeus, no siguin un bon lloc per als immigrants en general. No els puc mostrar aquestes dades avui, però només dos grups que tenen un efecte molt positiu. Són els holandesos, aquí. Jo vinc dels Països Baixos. Però són sobretot holandesos que viuen a Bèlgica. I aquí tenim Suècia també, que viuen sobretot a Noruega i a Finlàndia. En tots dos casos, això significa que no són realment immigrants, que no són visibles com a immigrants, perquè estan molt a prop. Pot ser que tots els immigrants visibles, i jo, per exemple, he viscut durant 8 anys a Itàlia i els puc garantir que quan vius a Itàlia i ets holandès, ets un immigrant, et reconeixen. Tens uns signes, algunes característiques que et fan que et reconeguin com a no italià. O sigui, que pot ser que tots els immigrants visibles tinguin dificultats en establir-se als països de destinació i els seus fills també, en comparació amb altres països que tenen més tradició d'immigració, com per exemple els Estats Units, i després en parlaré més.
La segona part, sistemes educatius del país d'origen i de destinació. Això és simplement una mica d'informació perquè podem començar. Aquests són la mena d'indicadors que hem fet servir per analitzar tant el país d'origen com el país de destinació. Puc parlar-ne molta estona i es podrien escriure moltes coses, però aquestes són les millors dades disponibles. L'índex de desenvolupament de l'educació per a tots és un índex de l'Agència Internacional per mesurar en quin nivell l'educació està disponible per tots, també els anys d'educació obligatòria, si el sistema és comprensiu, si hi ha diferenciació moderada entre en el sistema d'educació, per exemple, com hi ha als Estats Units, i si és un sistema educatiu amb estratificació segons tipus d'escoles, com a Alemanya passa, però també als Països Baixos, nosaltres també ho tenim, la taxa entre estudiants i professors, el percentatge de despesa del PIB en educació. Bé, què tenim amb tot això? En primer lloc, ara parlarem del país de destinació. I aquí tenen les puntuacions dels immigrants. Ara podem veure aquí que els immigrants els va millor en un sistema moderadament diferenciat, un sistema educatiu moderadament diferenciat. Si els seus pares tenen un nivell d'educació baix, si els seus pares tenen un nivell d'educació elevat, és bé, el mateix passa també per al sistema comprensiu i moderadament diferenciat. Aquí podem veure que el sistema molt diferenciat, com el sistema alemany, per dir-ho breument, és dolent tant pels que són els que els pares tenen molta o poca educació. Per aquest resultat he tingut en compte l'estatus dels pares, qualsevol cosa que vulgueu, fins i tot he tingut en compte el país d'origen, les característiques del país d'origen, així que no podem dir que aquests resultats serien diferents si tinguéssim en compte l'estatus dels pares o el país d'origen. És com si diguéssim un efecte pur. No entraré en detalls tècnics, tot i que serien interessants, i m'encantaria parlar-la durant hores, però no ho podré fer ara. Bé, doncs això significa que el rendiment escolar dels nens d'immigrants és més baix en sistemes educatius amb alta diferenciació que en sistemes amb diferenciació moderada. I parlaré també dels nadius ara. I veuran que els resultats són una mica diferents pel que fa als estudiants nadius en comparació amb els immigrants. El rendiment de l'educació dels nens immigrants de les classes baixes és més elevat en sistemes moderadament diferenciats, però no en sistemes comprensius. És a dir, que els immigrants i els nadius no tenen la mateixa situació amb el sistema educatiu del país de destinació. Els immigrants d'un nivell més elevat social tenen un més bon rendiment, i aquí podem veure en la diapositiva. I també és molt important que com més elevada és la puntuació mitjana del país de destinació, o com millor ho estiguin fent els nadius en el seu país d'origen, millor ho estaran fent també els immigrants. És a dir, que és bo pels immigrants anar a un país amb bon rendiment, amb bona puntuació, perquè tenen una bona educació allà. Així que des d'aquest punt de vista no hi ha contradicció entre immigrants i nadius en les puntuacions. I finalment, els immigrants tenen un rendiment pitjor en un país de destinació que té molta manca de professors. I això és un bon indicador, sobretot si
si els hi falta una bona educació social, els hi falta més educació. Si tenen més educació social, tenen més capital d'educació social al seu país, llavors no tant. Però si no en tenen prou, necessiten educació. I per això la manca de professors és una cosa vital, i la qualitat dels professors també. El país de destinació. Disculpin, el país d'origen, disculpin. Ara estem en el país d'origen. Aquests són els anys d'educació obligatòria en el país d'origen. D'acord? Aquest és un país amb... Aquí ho tenim. Fins als 13 anys. I com poden veure, com més anys hi hagi d'educació obligatòria en el país d'origen, millor els hi va als nens immigrants en els països de destinació. Clar, això és més fort per les generacions, per exemple, d'immigrants que han arribat quan tenien 10 anys o 10 i 15 anys. El que també és molt interessant és que aquí veiem també un efecte en la segona generació d'immigrants, perquè aquests nens mai han experimentat el sistema educatiu del país d'origen, perquè han nascut en el país de destinació, però els seus pares sí que l'han experimentat. I aquí el que veiem, segons la meva opinió, és que la qualitat de l'educació en el país d'origen afecta fins i tot els alumnes a través dels coneixements socials i culturals dels seus pares en el país de destinació. I això va ser l'efecte principal. És a dir, les altres coses de què hem parlat, no, que hem intentat, no van funcionar. El més important va ser l'educació obligatòria en el país d'origen. I això explica molt bona part de l'efecte del país d'origen. Així que això va ser molt més important que les taxes, la relació de número d'estudiants i professors, etc. Sinó que el més important va ser durant quant de temps els pares i les mares havien anat a l'escola en el país d'origen. Ara anem endavant. Parlarem de les macrocaracterístiques dels països de destinació o primer d'origen. Bé, parlarem primer de destinació. La mitjana de la puntuació en ciència, aquí parlarem del MIPEX, és una puntuació, per dir-ho d'una manera molt breu, la fa una subcomissió de la Unió Europea, la du a terme per mesurar com són inclusives les lleis en els estats membres europeus pel que fa als immigrants. Com és de fàcil l'accés al mercat laboral per als immigrants, la reagrupació familiar, com és de fàcil, i això no és pels ciutadans de la Unió Europea, perquè ells tenen tots els drets de moure's per països, sinó que és per immigrants que venen de tercers països. I aquest va ser el millor indicador de com està establerta la llei, no de com es fa funcionar la llei, sinó de l'aspecte de les lleis i les polítiques. I també aquí vam tenir en compte països tradicionalment receptors d'immigrants com Austràlia i Nova Zelanda. Pel que fa a l'origen, vaig incloure l'índex de desenvolupament humà, que és una combinació del nivell d'educació en aquell país, quants nens sobreviuen al seu primer any, que és un molt bon indicador de la prosperitat del país, i tota una sèrie de coses, el PIB per càpita. També hem inclòs els productes nacionals, cross nacionals, per fer feliços els nostres economistes, però només per això. I vam incloure també l'indicador de Kaufman de l'estabilitat política del país d'origen, perquè volíem saber si part
de la immigració era motivada per inestabilitat política al país d'origen. I això pot suposar una barreja de motius per a l'immigració a part dels motius econòmics. És a dir, que aquests aquí a dalt són per mesurar la immigració motivada per motius econòmics i aquest per motius polítics, immigració per motius polítics. I també vam afegir la religió, perquè en una anàlisi anterior vam veure que això és una eina bastant potent. La religió a nivell macro. És a dir, per exemple, Turquia és un país islàmic i no significa que els immigrants tots siguin islàmics, d'acord? És molt important fer aquesta diferència i tornaré a parlar d'això. Així que vam incloure les característiques del sistema educatiu i aquestes macrocaracterístiques perquè poden estar relacionades. No hi ha un efecte significatiu de les principals o de la majoria de macrocaracterístiques dels països de destinació. Les polítiques, totes aquestes diferències de la llei realment no van marcar cap diferència. La meva única excusa és, bé, jo no hi puc fer res. Això són els resultats de la meva recerca, jo no hi puc fer res. No estic dient que no sigui important. I en altres estudis ho investigo i de vegades hi ha un efecte, però no a l'educació. I no és la primera vegada que ho veig. El que vaig descobrir, o bé, això és el que vaig descobrir, no puc fer-hi res. Els nens immigrants que viuen a països que tradicionalment reben immigrants tenen unes millors puntuacions en comparació amb els immigrants a països que no reben tradicionalment immigrants. Però també depèn de l'estatus dels pares. Com més alt és l'estatus dels pares, més elevada és la diferència. I aquí ho podem veure, en aquesta gràfica tan maca. O jo crec que és una gràfica molt maca, vaja. Bé, doncs, això són pares amb un nivell d'educació baix. Gairebé no hi ha diferència entre països tradicionalment receptors d'immigrants i els que no ho són. De fet, els hi va pitjor en els països que tenen immigració tradicionalment. Aquesta és la mitjana, o una educació mitjana dels pares, i aquest és un nivell elevat dels pares. I aquí, en el nivell mitjà i elevat, veiem que tenen un rendiment millor. Que bàsicament significa que això és part de l'atractiu de països que tradicionalment reben immigrants. Recordin que fa 10 minuts els he ensenyat o els he parlat dels alemanys i els francesos a Europa. No és la primera vegada que observo això. Generalment veiem que també als Estats Units que el nivell dels pares, bé, dels pares dels immigrants estem parlant, el nivell ètic i educatiu és molt important. Bé, resultats dels països d'origen. No hi ha un efecte més baix de rendiment científic en nens que venen de països amb inestabilitats polítiques. Els immigrants que venen de països inestables poden tenir el risc de tornar després de que s'estabilitzi la situació i potser no estan tan centrats en el país de destinació i pot tenir un reflex això en la puntuació. Però no hi ha efecte, no és cert això. Tampoc té un efecte al desenvolupament econòmic. S'esperava que hi hagués una relació positiva, però no és cert. L'única cosa que vam observar són dos efectes, els països islàmics i les religions orientals. I ara passarem a aquesta gràfica.
Aquestes són, diguem-ne que són els emigrants cristians, Croàcia, Àustria, França, Alemanya, el que vulguin. Aquests són els islàmics, religions orientals, hinduisme i budisme. I aquí tenim els que n'anomenem cap religió, que de fet a la pràctica això és Xina, és la Xina. Podem discutir si potser el confucianisme és una religió o no, però jo he perdut la batalla aquí. Jo dic que és una religió, però els meus coautors no estaven d'acord, així que ara diem que no tenen cap religió. Bé, hi podria haver debat aquí, però aquí tenim l'estatus dels pares i poden veure que passi el que passi. Això està controlat, hi ha un control per totes les característiques que parlàvem abans, origen, destinació, etcètera, etcètera. I els immigrants de religions orientals i els de cap religió sempre tenen una puntuació millor, sense tenir en compte l'estatus dels pares. I això és cert. És cert que també tenen un rendiment millor que els immigrants cristians, els immigrants que venen de països cristians. El problema aquí són els països islàmics. I clar, el més important és el nivell dels pares, sí, però sí que ja veiem una gran diferència entre països islàmics i els països cristians. Els va pitjor als països islàmics. Ai, estic anant massa ràpid aquí, aviam. Hi ha tres explicacions possibles d'aquest efecte islàmic. I també parlaré després de l'efecte xinès, no pateixin. En primer lloc, és possible que hi hagi discriminació percebuda subjectivament més elevada en el cas dels musulmans. Es poden sentir més discriminats que un hindú, un xinès o un budista. Sí, després donaré més dades, però la segona explicació és, deixin-me dir primer alguna cosa sobre la discriminació, sobre l'explicació de la discriminació. Hi ha publicacions americanes que diuen que els immigrants coreans i vietnamites tenen una reacció diferent davant de la mateixa quantitat o la mateixa forma de discriminació en comparació amb persones, per exemple, d'Amèrica Llatina. Ho diré d'una manera molt breu. Les persones de Corea i Vietnam ignoren la discriminació i treballen més dur, simplement per demostrar que són més forts que les persones estúpides que els discriminen. Les persones de l'Amèrica Llatina tendeixen a sentir-se com colpejats, tendeixen a sentir-se atacats i deixen de treballar. Diuen, és impossible fer-ho en aquest país i ho deixen estar. I no vull fer cap judici moral sobre quina és la millor manera de reaccionar, però pot tenir això conseqüències. Això també pot succeir a l'islam. És molt important. Si la teva moral personal és molt important per tu, pots reaccionar d'una manera diferent a la discriminació, tot i que el nivell de discriminació no sigui diferent del nivell de discriminació que reben els hindús, els budistes o els xinesos, perquè bàsicament, bé, no crec que doni més dades sobre aquest tema, però potser aquests sí que són menys discriminats a Europa que els islàmics. I, com ja hem vist abans, això no té una explicació amb l'exemple turc que comentava i amb l'exemple dels treballadors convidats. Potser és perquè tots els treballadors convidats van anar als països erronis. Potser si haguessin anat tots als Estats Units hauria estat diferent. Però bé, no hi ha argument aquí dels treballadors convidats. I finalment és possible que les religions que tenen unes idees molt fortes sobre l'honor i sobre el rol dels sexes estiguin en contradicció amb les societats modernes. Deixi'm parlar de les dades sobre aquest punt, de les evidències, perquè podrien dir que no hem mesurat la religió.
Hi ha una sèrie de dades a Europa, són el European Social Survey, que és la millor mesura d'actituds polítiques i una sèrie de característiques en tots els estats membres europeus de la Unió Europea i altres països veïns, com per exemple Noruega o Islàndia o Ucraïna. Doncs la religió individual. Ho vam observar i vam veure que els immigrants masculins, els homes, en països europeus, i no tenim els Estats Units en aquesta enquesta, només són els països europeus, però els tenim tots. Això és la dada positiva. Els immigrants de segona generació masculins a la Unió Europea, amb religió islàmica activa, tenen nivells educatius més baixos que les seves contraparts masculines immigrants amb altres afiliacions religioses, però no perquè vinguin de països islàmics. Vam intentar incloure en l'anàlisi països islàmics i països, altres països d'origen, i l'efecte no era que vinguessin de països islàmics. En segon lloc, els immigrants que eren adherents de religions no latines cristianes, bàsicament la religió cristiana i incloent-hi els protestants, excatòlics seculars, podríem dir, els que no pertanyien a aquestes religions, però sí que inclou els cristians ortodoxos orientals, es sentien més discriminats a la Unió Europea, tots ells. Però els adherents a l'islam, els adeptes de l'islam, no se sentien més discriminats que altres. Així que no hi ha raó per pensar que els islàmics se senten més discriminats que altres cristians no llatins. I finalment, els avantatges religiosos o els desavantatges religiosos no són eterns. Sé que al segle XIX als catòlics no els anava tan bé en comparació amb els protestants, i s'hi va escriure, es va escriure molt al respecte. Però això no és etern. Es van ajustar, es van adaptar al capitalisme. D'acord? Bé, Max Weber va dir que el confucianisme estava petrificat, estancat al principi del segle XX. I ara no ho diríem, això. Així que la religió pot canviar. D'altra banda, hem de dir que no és necessari que canviï. Ja no, ningú adora els déus romans o els déus grecs, ja. Tots s'han convertit en cristians, els que els adoraven, o s'han cristianitzat, podríem dir. Així que només voldria dir que això no és quelcom etern, no és inherent, sinó que pot ser la conseqüència de polítiques i idees ètiques. Bé, doncs aquí parlarem. Tornaré a aquesta part que hem vist abans, especialment els xinesos. Disculpin, perquè he anat en la direcció oposada, en les diapositives. Els xinesos. L'explicació normal, podríem dir, no està en aquesta diapositiva perquè, bé, es diu que als xinesos els va molt bé perquè tenen un sistema educatiu molt autoritari i se'ls obliga a aprendre. I per això ara mateix els ensenyaré els resultats de Xina i els resultats dels immigrants xinesos a Austràlia, Nova Zelanda, Portugal, Àustria i Escòcia. És a dir, els xinesos fora d'Àsia no tenen un sistema educatiu autoritari. Viuen en altres països no asiàtics i, per tant, aquesta explicació no s'hauria d'aplicar.
haurien de fer el mateix que altres immigrants. El segon argument, que crec que és més vàlid, és que la cultura xinesa atribueix un valor més elevat a l'educació. I, evidentment, això és inherent a la llarga història de Xina. La Xina és un país que sempre, tot i que és un país feudal, sempre ha tingut l'educació com un sistema de mobilitat social. Hi ha exàmens locals, provincials i estatals, i tens èxit en aquests exàmens no perquè siguis amic d'un amic o fill de, sinó perquè bé, és un sistema molt democràtic. És un l'educació durant segles, durant molts més segles que Europa, va ser realment l'avinguda per arribar o el camí per arribar a les posicions elevades. Això es pot comparar a com l'Església Catòlica ha funcionat. Aquest és un primer argument i en parlarem. L'altre argument és que hi ha un avantatge neuropsicològic d'escriure els símbols de la llengua xinesa. Si de ben petit t'has d'aprendre 3.000 caràcters i l'única manera d'aprendre'ls és memoritzar-los, estàs entrenant el teu cervell. No ho aprens quan tens 15 anys, o ho aprens quan ets ben petit o ja no ho aprens. En segon lloc, a la literatura s'ha establert molt bé, o s'ha dit molt, que els números xinesos són molt més clars que els números en altres llengües. Tots tenim això en les llengües europees, tots tenim els números, que no són tan clars com els xinesos, i el sistema xinès és molt clar i fa més fàcil recordar. Tots els números xinesos, disculpin, estan basats en el 10, així que tenim una base de dígits molt més gran. Ara parlarem del valor atribuït a l'educació. Bé, aquest és el temps passat llegint i la importància de les bones notes. El temps que es passa llegint aquí inclou el temps que es passa llegint a casa, no només a l'escola, sinó també a casa. Tot junt, tot unificat. Bé, doncs aquí podem veure que, per exemple, els que parlen xinès, i aquí parlem d'aquells que parlen xinès a casa, d'acord? Aquest és el grup principal, parlants de xinès segona generació i els que estan fora d'Àsia. No tant com la primera generació, però tot i així molt més elevat que els que no parlen xinès que estan a fora d'Àsia. Aquests són els escocesos, els portuguesos, els austríacs, els australians i els de Nova Zelanda, per donar-los una referència. Aquests són els nadius que parlen xinès a Àsia, és a dir, a Hong Kong, Taiwan i Macau. No podem dir que això sigui només per la població de Hong Kong, perquè també hi ha Macau aquí. I hi ha una colònia portuguesa molt important a la costa xinesa, tot i que no és molt famosa per la seva activitat econòmica, és molt famosa per altres coses que no m'atreveixo a mencionar aquí. Però tot i això tenen una puntuació molt alta. I importància de les bones notes. Així que sí que hi ha un motiu per pensar que el temps que es passa llegint i la importància de l'educació és més rellevant entre els xinesos que els no xinesos, i això ho hem de tenir en compte. La generació que parla xinès valora més les bones notes. I la primera generació que no parla xinès,
La primera generació d'immigrants que no parlen xinès passen més temps llegint tant a Àsia com a fora d'Àsia. Bé, doncs, no hem parlat de les matemàtiques o hem parlat de la lectura perquè no pensin que només estic tenint en compte les matemàtiques. I bé, ara passarem directament a la segona generació d'immigrants que parlen xinès a fora d'Àsia. 575. Aquests són els nadius. Una diferència de 70 punts. Duplica la distància entre Alemanya i Finlàndia. I això està controlat amb totes les característiques que mencionàvem abans, les habituals. És potser menys clar en la lectura. Aquí estem parlant de matemàtiques ara. Recordin la claredat dels números. Però fins i tot a la lectura segueix sent cert. 500 punts. Disculpin, 50 punts. Recordin que parlen xinès a casa. Així que bàsicament el que estic dient és que els immigrants xinesos, si us plau, continuïn parlant xinès a casa. Perquè els anirà molt millor a l'educació. No aprenguin la llengua del país de destinació. O aprenguin-la, però no la facin servir a casa. I això, clar, és molt estrany. És un argument molt estrany. Però és el que he confirmat. Aquí veiem la reducció de puntuació pels que no parlen xinès. Encara els hi va millor que els nadius, però fan menys puntuació que els parlants de xinès. Els alumnes de 15 anys que parlen xinès fora d'Àsia tenen puntuació de lectura i de matemàtiques més alta que els nadius que no parlen xinès dintre i fora d'Àsia. Podem parlar que hi ha aquesta selecció d'immigrants, aquest efecte de selecció que és molt present als Estats Units, o aquest argument, disculpin, i el sistema autoritari d'educació a la Xina no pot explicar aquests resultats. I sobretot si els xinesos fan servir la llengua xinesa a casa, funcionen millor a l'escola. L'elevada transparència dels números xinesos, ja l'he mencionat, sembla ser una explicació d'aquestes puntuacions elevades de matemàtiques en els xinesos, els alumnes que parlen xinès dintre i fora d'Àsia, i també augmenten la seva capacitat de memorització aprenent aquests 3.000 caràcters quan són molt joves. Unes conclusions finals. I he de destacar això. Les característiques individuals són molt més importants per explicar els resultats educatius que no pas qualsevol macrocaràctica. Potser no ho he destacat durant la presentació perquè hauria necessitat 3 hores per parlar-ne, però, per tant, és millor ser intel·ligent i tenir uns pares amb bona educació i venir d'un país amb molts anys d'educació amb molts anys d'educació obligatòria que altres factors. Les característiques individuals són les més importants. Després venen les característiques de les escoles, en parlaré demà més, i després les característiques del país d'origen, que són més importants que les del país de destinació. Perquè hi ha aquesta restricció d'arribar als països de destinació. Potser ja s'han adonat que els països de destinació tenen un rang molt més estret que els països d'origen. Els països d'origen tenen una gamma molt més àmplia, com si diguéssim, i per tant tenim més variacions que s'han d'explicar. Havent dit això, l'origen és molt important. I hi ha molts anàlisis que no ho tenen en compte, això. He vist uns estudis bastant importants, internacionals, de l'OCDE, que analitzen els PISA de 2003, i en aquest estudi tenien dades del país d'origen, no de gaires països, però d'alguns països, i les van ignorar completament, aquestes dades.
i Finlàndia, en aquest cas, té les millors puntuacions perquè només tenim resposta de sí o no a si són immigrants. Però a Finlàndia, doncs clar, tenim gent que ve de Suècia i de Rússia. Aquesta és la trampa aquí. I llavors els resultats potser no són bons. No estic dient que l'educació, el sistema educatiu comprensiu sigui dolent, sinó que els resultats aquí no són els adequats. I també he parlat del cas d'Alemanya i els turcs, que puntuen pitjor. Però si no tenim en compte les diferències que deia de país d'origen, ens pot dur a treure conclusions errònies sobre les diferències entre Alemanya i Finlàndia que comentava al principi. Molt recentment hi ha hagut un informe de la Comissió Europea sobre migració i mobilitat, els reptes i les oportunitats pels sistemes educatius europeus, i només parla de països de destinació, no parla absolutament gens del país d'origen. I bé, això només és propaganda. Si volen trobar aquestes referències, aquí tenen la bibliografia, poden anar a la meva pàgina web, a la primera pàgina tenen això, poden clicar i anar-hi directament. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies al professor Dronkers, entre altres coses per haver-se cenyit el temps, que no sempre és així, que li hem donat per fer la seva exposició. També moltíssimes gràcies per la claredat de les seves xifres, que no han estat xineses per nosaltres tampoc. Ell ha volgut adaptar molt el que és una anàlisi rigorosa i de vegades doncs, em preguntava durant aquest temps que hem estat en contacte si havia de donar moltes explicacions estadístiques i hem demanat que ho fes el màxim de digerible per un públic que no som doncs, especialistes en temes d'investigació comparada. Per tant, jo crec que ha fet aquest esforç d'adaptar resultats complexes per poder doncs, fer aquesta suggerent exposició. És el moment d'obrir el debat, és el moment de que puguem fer les nostres aportacions, preguntes al professor Dronkers. Okay. Si us sembla, agafarem un primer torn de paraules, si hi ha paraules, i després el professor doncs, respondrà a les preguntes que tingueu. Per allà hi ha una paraula. Hi ha alguna altra pregunta? Sí. Per allà n'hi ha una altra. I agafaríem... Sí. En tinc dues? Tres. L'altra no l'he vist. Sí o no? Allà darrere. Val, molt bé. Doncs fem tres preguntes i després el professor respondrà. Un micro per allà, sisplau. Aquí. Aixequeu bé el braç perquè si no, des d'aquí no us veig, eh? Quan demaneu paraules. Gràcies. Ok, good evening. Well, bona tarda. Sí, m'ha sorprès els resultats perquè estaven parlant de que no hi havia cap efecte significatiu de les macrocaracterístiques en el país de destinació i ha parlat també de l'accés al mercat laboral, que era variable, i em pregunto si ha tingut en compte la taxa d'atur de la població immigrada, perquè... potser llavors s'estaria fixant en la discriminació real de la població immigrada. Moltes gràcies. Hi havia una altra pregunta aquí. Aquí, sisplau. Thank you for the explanation. Gràcies per l'explicació. Tinc dues preguntes. La primera part de la seva presentació ha parlat sobre la visibilitat dels immigrants a Europa. Hi ha certa relació amb les percepcions i les expectatives dels professors sobre els nens immigrants i la segona, demano si hi ha aquesta relació i en segon lloc ha parlat sobre el cas de les religions orientals, el valor de l'educació, les cultures d'origen
I també ha parlat del cas xinès i la relació entre l'educació i la mobilitat social. La meva pregunta és: quin és aquest nexe d'unió i quina relació té amb els països de destinació i els resultats a l'escola? I una tercera aquí, sisplau. Sí, era un aclariment, o jo potser no ho he entès, no? Un moment que ha dit que la segona generació d'homes immigrants amb religió islàmica tenien resultats pitjors acadèmics i això no era degut a la religió dominant en el seu país d'origen. Llavors la meva pregunta era saber doncs, quina és la raó de que aquesta segona generació d'homes diguem-ne musulmans o d'origen islàmic els hi vagi tan malament, i això vol dir, suposo, que està comparat amb com els hi va a les noies, i m'agradaria saber si hi ha alguna, si pot aprofundir sobre això. I inevitablement, a mesura que l'anava sentint, clar, tot això té moltes implicacions a nivell de les polítiques educatives. Si ens diu que té més efecte el país d'origen que no pas les polítiques en destinació, què és el que es pot fer des del país de destinació, diguem-ne, no? Per fer front a aquest fracàs escolar que, a més, es reprodueix, o sigui, passa de la primera generació a la segona, en molts casos, amb molt poques millores, no? Gràcies. Moltes gràcies. Professor, si vol respondre amb una certa brevetat, perquè hi havia algunes altres paraules, que puguem fer un altre torn de preguntes. Moltes gràcies. I can call on for hours. Sí, jo podria estar parlant durant hores. Han fet una bona pregunta sobre la taxa d'atur. Ho hem intentat. En part, la resposta és que si no mirem els resultats educatius, sinó els del mercat laboral, aquestes taxes, té raó. Vostè té raó. I el PISA, estem parlant de nens de 15 anys, de joves de 15 anys. Així que la taxa d'atur no és un bon indicador, no és un indicador molt bo de els motius que hi ha al darrere. El problema de les taxes d'atur és que estan una mica pol·lucionades, podríem dir, contaminades. Per exemple, si estem en un estat conservador, en un estat de benestar, o no tracta, no és un tan bon indicador per l'educació. Trobem aquest efecte si ens centrem en els resultats en el mercat laboral dels immigrants. Llavors sí, hi ha dos efectes, la taxa d'atur, com ha mencionat, però aquesta és una banda, una cara de la moneda, però hi ha una altra cara de la moneda, que és en els països de destinació, on hi ha menys regulació del mercat laboral, per exemple, Anglaterra, en comparació amb Suècia, els immigrants els van millor a països on hi ha menys protecció o menys regulació en el mercat laboral, perquè la protecció del mercat laboral, en primer lloc, protegeix els nadius i no els que venen de fora. Així que hi ha dues cares d'aquesta moneda pel que fa a l'atur, però té raó, i jo ho he intentat. Vaig començar amb la mateixa idea que vostè mencionava. I també ha parlat de les noies. Hi ha hagut una pregunta sobre les noies. Hem parlat del nivell d'educació final de nois i noies, ho hem observat en una enquesta europea, i el PISA parla d'alumnes de 15 anys i si tenen respondedors adults, llavors les diferències entre dones i homes estan molt clares en els països islàmics. Ja és una mica visible a PISA, però no d'una manera molt marcada. Més endavant va augmentant, diguem, per exemple, quan han de prendre la decisió de si segueixen rebent educació o no, perquè l'educació és la millor via per la mobilitat social. I per això pot ser que hi hagi moltes més dones en aquesta situació. És a dir, que a PISA ja és una mica visible, però es veu millor al final de l'educació. És real, individual Islamic religion.
I sí, és molt, això depèn de la religió islàmica i no del país d'origen, de la religió. I torno a l'altra pregunta, hi ha un nexe molt clar entre l'educació i la mobilitat, fins i tot pels immigrants. Els immigrants amb nivells d'educació més elevats tenen més possibilitats. I, havent dit això, és molt clar que la segona generació, els immigrants de segona generació a Europa, hi ha molts treballs que parlen d'això, molts que tenen la mateixa educació, etc, etc, tenen menys oportunitats, no només per entrar al mercat laboral, aquest no és el problema principal, sinó per aconseguir un bon lloc de treball dintre del mercat laboral. Fins i tot a països com els Països Baixos, el problema no és que entrin al mercat laboral, el problema és que no aconseguiran la meva feina. Tenen feines menys qualificades. Així que sí, hi ha un nexe clar, però és menys marcat. I d'altra banda, podríem dir que potser els immigrants no tenen cap altra oportunitat més enllà de l'educació. I més enllà doncs, tenen botigues ètniques o comerç ètnic, etc. Però, tot i que a llarg termini pot ser un èxit, a curt termini pot ser un problema. Sí que sí, hi ha un nexe d'unió entre l'educació i la mobilitat social, però menys marcat en els immigrants. I el que deia dels professors, sí, pot ser un paper molt important, perquè els professors no són males persones, però són part de la societat. Així que si una societat com l'europea té un posicionament diferent enfront dels immigrants respecte d'Austràlia, per exemple, els professors també tindran un posicionament diferent respecte a la immigració. També pot dir, sí, clar, que això és, que és molt fàcil pels australians perquè tots són immigrants, en part perquè van matar tots els nadius que hi havia. Això no sona gaire bé, però bàsicament és el que va succeir a Austràlia i també als Estats Units. Així que, d'una banda, doncs, ningú et pot dir per què estàs aquí, doncs perquè tots són immigrants allà. Mentre que a Europa és més difícil. I no vull culpar els professors especialment i dir que si tinguessin les expectatives correctes les coses anirien millor. Aquesta era la pregunta més difícil. Què podem fer si sabem que el més important és el país d'origen? En primer lloc, crec que, tot i que això siguin males notícies, és bo saber-ho. La ignorància és el pitjor que ens pot passar. És el nostre pitjor enemic. Però si l'origen és tan important, també el podem fer servir com un reforç, com una manera de donar força. I ara parlaré d'un tema potser una mica difícil. Assumim que volem fer servir les forces, les potències del país d'origen i no volem distribuir els immigrants per molts països, sinó que els voldríem concentrar i d'aquesta manera tindríem, per exemple, una escola marroquina, una escola turca islàmica, una escola especialitzada en jueus, per exemple. Però clar, això té conseqüències negatives per la societat. Però és clar en la recerca que les escoles islàmiques els van millor que a les escoles públiques. Bé, dic comparativament perquè s'ha de tenir també en compte l'estat socioeconòmic, però en general els va millor i aquesta és una manera de dir que s'especialitzen en un grup específic i sobretot les escoles islàmiques són molt específiques perquè els marroquins i els turcs normalment no van a les mateixes escoles. Són escoles molt especialitzades i els del Surinam no van a les dels turcs. Són escoles molt especialitzades.
que existeixen d'una forma més, menys formal també a altres llocs. Però clar, hi ha un punt de vista negatiu de tenir escoles islàmiques, podríem dir que és una separació de la societat i aquesta no és una bona idea. I accepto aquest argument. És clar que els pares dels alumnes que estan a escoles islàmiques als Països Baixos tenen molta més distància amb la resta de pares de la societat. D'altra banda, si hem d'escollir, què preferiríem? Tenir immigrants turcs amb un diploma molt bo o sense diploma? Jo crec que si jo fos un polític i he de prendre una decisió difícil, jo preferiria que tinguessin un diploma i intentaria trobar altres maneres de salvar les distàncies en la resta d'aspectes, però aquesta és una decisió política. El meu argument bàsic aquí és que hem de reconèixer aquestes diferències, les hem de conèixer, hem de saber que pot haver-hi diferències a causa de la llengua que es parla a casa, com en el cas dels xinesos que comentava, i que la religió no és o no necessàriament és quelcom extern, sinó que es pot utilitzar i que hi ha solucions que no són fàcils, però ignorar totalment el problema és la cosa més estúpida que podem fer, perquè estem arribant a les solucions incorrectes i diem llavors que tot hi ha a veure amb el nivell socioeconòmic, que si els donem diners el problema estarà resolt. Hi havia més paraules. Farem un altre torn. Un últim torn. Em semblava que algú havia aixecat la mà. S'han fos les preguntes. Allà hi ha una pregunta. Hi ha alguna pregunta més? Hi ha algú que tingui... Bé. Ricard. Hola, bona tarda. Com que són dades i no hi podem fer res, doncs tranquils. Jo faré la pregunta ben tranquil·la, no? Com deia el professor Dronkers. He llegit algun article seu en el que m'ha semblat que era molt crític amb una trajectòria de polítiques educatives en el que en diu vostè la socialdemocràcia a Europa, que jo lligaria amb això últim que ha dit vostè, que era una opinió també difícil, no? Em permeto la llibertat de formular-li aquesta pregunta, que no és ben bé el que ha dit vostè. Dóna la impressió com si amb aquesta frase final, aquesta idea final que deia vostè, a Europa no hagi fet una aposta perquè hi hagi un tant per cent de la població escolar immigrant que es qualifiqui, és a dir, que tingui la qualificació, que tingui el títol, per entendre'ns. No sé si anava per aquí el que he llegit de vostè en aquell article que feia referència a l'Anna al començament, i si té ganes de contestar la pregunta. És certa aquesta tesi, és a dir, que Europa no havia fet una aposta prou valenta en el sentit del que vostè recomanava si fos polític, que és l'única valoració política que li he sentit en tota la nit? Vaig ben encaminat o ho he llegit malament? I don't fully understand your question, but let me start to answer it. Bé, no he entès del tot la pregunta, però jo he fet un anàlisi en escoles islàmiques, també jo i altres companys meus, així que des d'aquest punt de vista he expressat aquests arguments i encara hi estic treballant, però deixin-me dir que deixa'm dir dues coses. Primer de tot, he fet aquesta feina a nivell local, a nivell dels barris. I si tenim, per exemple, un barri on hi ha
moltes característiques molt específiques ètiques, llavors hi ha menys confiança en aquests barris, sobretot als Estats Units. Aquest és un dels arguments que es poden proposar per aquestes escoles islàmiques. Jo no ho defenso, però dic que és una possibilitat. Espero presentar, i estic treballant ara en això, però bueno, és el problema d'escriure llibres a posteriori. Ara estic treballant en odis entre escoles amb orientacions ètiques diferents. I en escoles, disculpin, d'una etnicitat heterogènia. I una escola islàmica, des d'aquest punt de vista, és una escola molt homogènia, de la mateixa manera que una escola purament blanca és molt homogènia. Tenim tres dimensions diferents, socioeconòmic i posició. Els percentatges de nadius, que és la segona, i la tercera seria la heterogeneïtat ètnica. I bàsicament ara torno al llibre del que estava comentant ara. Si tenim una classe molt heterogènia, hem de fer servir més temps per tenir un equilibri a la classe. Necessitem més temps. Si tenim gent del Carib, de Llatinoamèrica, d'Algèria, d'Iran, tots a la mateixa classe, hem de passar molt de temps d'aprenentatge i d'educació en aquests aspectes. I per acabar, tinc un exemple d'un article que no està en aquesta llista, però és un article del que estic molt orgullós, que analitza l'efecte de els resultats de l'educació en els nens en el PISA. És molt normal, això? Sabem que el reforç té un efecte molt negatiu. Disculpin, creiem que hem sentit de forç. Però molta gent secular esperaria el contrari. Un aspecte interessant també és el percentatge de pares solters que hi ha en una classe o en una escola. Com més elevat sigui aquest discutint, abans parlava del divorci. El divorci té un efecte molt negatiu en els nens i també el fet que hi hagi molts pares solters en una classe o en una escola. I tornem al mateix argument. Si només tenim un nen a la classe amb pares divorciats, doncs pot tenir problemes emocionals, però els podem tractar. Però si una tercera part dels nens venen de famílies amb pares divorciats, ja pot ser massa. Ja no ho podem portar tan bé. I això comença a afectar el temps d'aprenentatge. Així que hi ha molts mecanismes, no només relacionats amb els immigrants, que afecten aquest temps que es dedica a l'aprenentatge, que no és una història molt maca d'explicar, però bueno, és el que hi ha. Havent dit això, encara és molt més important tenir pares amb un bon nivell d'educació. Si tenim pares amb un bon nivell d'educació, bé, els podem deixar que es divorciïn, però no els pares amb un baix nivell d'educació. Sempre és aquesta la història. L'efecte de l'educació dels pares sempre és el més important. Però amb això no estic dient que els altres efectes no existeixin. L'article que mencionava és The Lange Drunkards and Volkers, que el pot trobar també en la meva pàgina web juntament amb les dades PISA, i n'estic molt orgullós. Bé, moltíssimes gràcies al professor Jaap Dronkers i a tots vosaltres per l'interès de seguir aquest debat i per la vostra presència aquí a Debats d'Educació i la participació que hem tingut. Us volem només recordar les properes dates de Debats d'Educació.
Sí, bé, primerament recordeu que la ponència del professor Dronkers estarà disponible a la web dels debats d'educació, com totes les anteriors. Els que de fet esteu subscrits en aquesta pàgina en rebreu informació puntual. I recordar-vos, com us deia l'Anna, doncs, per acabar, que la propera convocatòria d'aquests debats, aquesta vegada no serà tan aviat, però la tindrem en qualsevol cas a principis ja de mes de maig, concretament l'11 de maig amb en Daniel Inerarity. Bé, novament agrair al professor Dronkers la seva ponència d'avui i a tots vosaltres la vostra assistència. Fins a la propera. Moltes gràcies.